Perfecte, bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes a aquest acte de presentació de l'acord de col·laboració entre la Federació Catalana de Futbol i Adidas. Abans de començar, permeteu-me que doni la benvinguda a les autoritats que ens acompanyen, al president de la Federació Catalana de Futbol, senyor Joan Soteres, vicepresidents, directius, els representants d'Adidas, que avui també són aquí entre nosaltres, tenim el responsable de clubs i federacions de futbol a la zona de Catalunya, senyor Marc Godoy, el responsable d'activació de marca a Barcelona, el senyor Oriol Fané, i el responsable de la gestió de marca amb Wala, el senyor Jordi Martí. Per part de Wala, benvinguts també el senyor David Lago, responsable comercial de col·lectius Wala, i el senyor Dani Hernández, director de compres de l'empresa. Tenim una àmplia representació de jugadors i jugadores de les nostres seleccions de futbol, futbol sala, futbol platja, que anirem coneixent a continuació, i tenim també a seleccionadors i membres de les àrees esportives de tota aquesta estructura de seleccions catalanes. Gràcies també a mitjans de comunicació per ser avui aquí al nostre costat. Com ja vam informar en l'acte d'inici de la temporada, d'aquesta temporada 2019-2020, aquest any la federació fa un salt qualitatiu i signa un acord amb Adidas per tal de vestir a totes les seleccions catalanes, tant les de base com les absolutes, passant, com dèiem, per futbol, futbol sala, futbol platja i masculines i femenines. Un total d'aproximadament d'uns 520 jugadors i jugadores integrants de les seleccions catalanes han començat o començaran en breu a disputar campionats d'Espanya i partits amistosos internacionals amb aquestes noves equipacions d'Adidas. També en tots aquells actes esportius organitzats per la federació, el proveïdor de tota la roba esportiva serà, com no podia ser d'una altra manera, la marca Adidas. Per començar l'acte, demanem que ens acompanyi el president de la Federació Catalana de Futbol, senyor Joan Soteres, si és tan amable. I tenim aquí el senyor Soteres. President, com valora aquest acord amb Adidas? Bueno, jo estic avui molt content de poder fer la presentació d'aquesta marca tan important. Jo crec que és, si no la número 1, una marca reconeguda mundialment, i podria ser que sigui la número 1 per mi, i que totes les nostres seleccions, tal com has dit, des de la més baixa fins a les absolutes, tant masculines com femenines, de tots els, tant futbol sala com futbol 11 i com futbol platja, doncs, bueno, que puguin lluir doncs, aquestes equipacions, crec doncs, que aquest moment hem donat un pas endavant perquè el futbol català estigui cada vegada més ben representat a tot Espanya i tot el món. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyor Soteres, per ser avui aquí també, acompanyar-nos en aquesta presentació, com dèiem, d'aquest nou acord. Arribats a aquest punt, hem volgut veure d'on venim. Quina està l'evolució d'aquestes equipacions de la selecció catalana de futbol des del 1990, fa 20 anys, cap aquí. Quin recorregut han tingut? Hem preparat un vídeo que mostrarà la imatge gràfica d'aquesta evolució. Endavant. Thank you.
Atenció, Coral, Coral, marca amb esquerra, Coral! Gol! Bé, doncs aquesta, com dèiem, ha sigut l'evolució dels darrers 20 anys d'aquestes equipacions de la selecció catalana. I si us sembla, ara ja sí que tenim aquí una representació d'aquesta nova línia de material esportiu que vesteix les nostres seleccions. I si us sembla, l'anem a repassar. Tenim aquí a la vostra dreta els tres maniquís amb les tres noves equipacions de joc dels jugadors i jugadores de les seleccions catalanes. Tenim la primera equipació amb aquesta samarreta quatribarrada i pantalons i mitgetes granate, vermell fosc. Després tenim la segona equipació amb aquest blau marí complet de samarreta, pantaló i mitgetes. I la tercera equipació és la que apareix en aquest maniquí de l'extrem, tot més amb tons vermellosos, granatosos. Aquestes són les tres equipacions, com dèiem, de jugadors i jugadores de les seleccions catalanes. I aquí, a la vostra esquerra, tenim la primera equipació de l'equipació de porter, tant de futbol com de futbol sala. La que porta aquest maniquí d'home, tenim la primera equipació de porter de futbol sala, mentre que la que porta la noia és la de l'equipació, la primera equipació de porter de futbol. És una representació, doncs, de què dèiem, equipacions de porter d'aquestes seleccions catalanes separades una mica futbol sala, futbol. D'altra banda, també, amb Adidas s'ha arribat a un acord perquè totes les seleccions, a més d'equipacions de joc, llueixin, com no podia ser d'una altra manera, les línies de passeig i d'entrenament. Tenim una mica l'exemple d'aquesta línia, com dèiem, a la vostra esquerra. Tenim aquests dos maniquís. D'una banda tenim aquest maniquí tot fosc, tot negre, amb la sudadera, amb la dessuadora i pantaló negre, que és l'equipació d'entrenament, el xandall d'entrenament. Mentre que el maniquí noia porta el xandall de passeig, que també amb el polo negre, que vestiran les seleccions quan els seus desplaçaments i campionats que disputen. A més, com dèiem, és un exemple de la línia de passeig i d'entrenament, però també hi haurà impermeables, jaquetes, bermudes curtes per quan siguin campionats que juguin més de cara al bon temps. Així que una línia molt completa de cara a aquestes noves equipacions de les seleccions catalanes. A partir d'aquí, en aquesta fase inicial d'aquest acord amb Adidas, està previst que es porti a terme la comercialització de la samarreta oficial de la primera equipació, aquesta quadribarrada que dèiem que porta aquest primer maniquí. Aquesta samarreta es vendrà, aquí és on entra en protagonisme un dels patrocinadors de la Federació Catalana de Futbol, Wala, perquè serà el punt de venda oficial on es podrà trobar aquesta samarreta de la selecció catalana. Està previst que aquesta nova samarreta estigui a les botigues Wala i a la botiga online walashop.com a partir del proper 24 de març, just una setmana abans del partit amistós internacional que la selecció catalana absoluta masculina de futbol jugarà al camp d'esports de Lleida davant de la selecció jamaicana. Així que a partir del 24 de març, com dèiem, aquesta samarreta a la venda, a un preu de 44,99 euros la d'infants, la de nens, i de 49,99 euros la d'adults. Bé, una vegada presentades aquestes equipacions de joc, de passeig i d'entrenament, avui també volem parlar, com no podia ser d'una altra manera, amb els protagonistes d'aquestes seleccions catalanes que lluiran aquestes equipacions. Tenim els nostres companys tècnics, sisplau, si podeu ja preparar l'escenari per rebre els primers protagonistes d'aquestes seleccions catalanes. I és que en primer lloc volem conversar, volem parlar amb els jugadors i jugadores de les seleccions catalanes de base. Tenim jugadors, perdó, de les seleccions de futbol i de futbol sala que demanem que ens acompanyin. Són, demanem un fort aplaudiment per ells, la Laia Rojo, el Mario Plaza, la Nora Fernández i el Las Coroma. Aquí els tenim, com dèiem, jugadors de seleccions catalanes de base del nostre futbol i futbol sala català. Comencem, si us sembla, jugador de futbol sala. Mario Plaza, jugador del Manresa Futbol Sala i de la selecció catalana infantil de futbol sala. Mario, la selecció catalana infantil, on tu jugues, s'està preparant actualment per disputar el campionat d'Espanya que tindrà lloc a Almeria del 19 al 22 de març. Bones sensacions, Mario? Bueno, sí, jo crec que a falta de dues setmanes del campionat arribem amb moltes bones sensacions perquè darrere d'aquesta selecció hi ha molt treball amb els entrenos i els partits que hem fet
I doncs creiem que podem fer un bon paper allà, perquè el nostre equip entre nosaltres hi ha molt bon feeling, entre nosaltres els entrenadors són molt bons, i doncs creiem que podem fer un bon paper, com he dit, i a veure si torna el trofeig aquí a casa. Així ho esperem. Molta sort, Mario, en aquest campionat. I a la seva dreta tenim la Laia Rojo, jugadora de les Corts UBAE i de la selecció catalana sub-16 femenina de futbol sala. Laia, en el teu cas ja tu estàs relaxada. En el teu cas aquesta samarreta és sinònim de victòria, i és que la selecció sub-16 on juga la Laia i que capitaneja ella, és la capitana d'aquesta selecció sub-16, es va proclamar campiona ja d'Espanya fa just un mes. Explica'ns com veu viure aquesta victòria, aquest campionat d'Espanya des del vestidor, Laia. La vam viure molt bé, molt felices totes. A més, vam aconseguir formar un grup, i quan guanyes formant un grup, doncs encara és més bonic. Érem el mateix grup que va guanyar Noia, bueno, pràcticament el mateix grup, fa 2 anys, i això també va ajudar, i estem totes molt contentes. Molt bé, xica, ja tenim unes campiones que han guanyat amb aquesta samarreta nova de la selecció catalana d'Adidas. Gràcies també, Laia, per acompanyar-nos avui. Tenim la Nora Fernández, que és jugadora de l'Espanyol i de la selecció catalana sub-15 femenina, una selecció que encara tenim a punt per participar en aquesta fase final de campionat d'Espanya. Com dèiem, doncs, Nora, als principis de juny aneu a Cantàbria, jugareu aquesta fase final del campionat d'Espanya. Ganes de vestir de nou aquesta equipació i donar-ho tot al terreny de joc, Nora? Sí, tenim moltes ganes de que arribi aquest moment per poder disputar la fase final i portar-nos al nostre objectiu, que és guanyar el campionat d'Espanya. Molt bé, que hi hagi molta sort també, Nora, doncs, amb aquesta fase final, com dèiem, de la sub-15 femenina. I a l'altre extrem tenim el Las, jugador del cadet A del Club Futbol d'Am i de la selecció catalana sub-16 masculina. Las, estàs hoy con un poco de molestias aún, tu selección, la sub-16, está viajando, bueno, viaja mañana de hecho a Pamplona para jugar la segunda fase del campeonato. Con ganas de recuperarte pronto y estar ya a punto para jugar la fase final, si pasamos, esperamos que sí, en abril. Bueno, y yo estaba lesionado y hice dos semanas. Bueno, ya mis compañeros están allí para jugar la segunda fase. Bueno, creo que voy a recuperarme para jugar la fase final. Bueno, creo que podemos, porque tenemos un equipo muy bueno, y creo que podemos ganar este campeonato. Seguro que sí, esto es lo que deseamos todos. Moltíssimes gràcies a tots quatre, un fort aplaudiment per ells. Gràcies. I ells, com dèiem, són el present d'aquestes seleccions catalanes de base, i esperem que en el futur es converteixin els que rebrem a continuació. Ja tenim una representació també de jugadors i jugadores de les seleccions catalanes absolutes, tant de futbol com de futbol sala com de futbol platja. Així que rebem amb un aplaudiment, si us plau, a la Laia García, el Llorenç Gómez, la Cèlia Catà, el Miquel Feixas, la Cristina Baudet i el Pablo Mafeo. Endavant! Aquí els tenim, jugadors tots ells i jugadores de les seleccions catalanes absolutes, una àmplia representació doncs de les nostres seleccions top. Tenim aquí Laia García, jugadora del Sígol i de la selecció catalana absoluta de futbol platja. Laia, senzill, què sents quan et poses aquesta samarreta de la selecció catalana? Bé, jo crec que la resposta és molt fàcil i la puc dir tranquil·lament amb 3 paraules. Pell de gallina. Cada cop que ens vestim amb aquesta samarreta sentim com una gran il·lusió, un gran repte i alhora una gran responsabilitat, perquè no tothom la pot defensar, i portar-la doncs significa portar el nom de la selecció, representar doncs la nostra terra en els campionats d'Espanya i evidentment doncs fer-ho el millor possible. I crec que hi ha una sensació que tots els que estem aquí dalt, que hem viscut i que m'agradaria ressaltar, i és el moment de vestir-nos amb la samarreta abans del partit, de fer els teus típics rituals, vestir-te, pentinar-te, posar-te les botes, les mitjetes, el que faci falta, i al moment de posar-te l'equipació doncs notes com un sentiment, com una il·lusió que es desperta i que et fa encara doncs estar més preparat per jugar, i crec que això doncs és increïble. Molt bé, molt bonic. Moltes gràcies, Laia. Realment no es podria descriure millor. Ens has ficat la pell de gallina a nosaltres també. Gràcies, Laia. Al seu costat tenim el Llorenç Gómez, jugador de Lokomotiv de futbol platja i de la selecció catalana absoluta masculina de futbol platja.
I de fet, tenim la sort de tenir nosaltres aquí on el veieu, el millor jugador de futbol platja de tot el món. És un orgull també vestir per tu, Llorenç, una mica en la línia que deia la Laia, aquesta samarreta de la selecció catalana. Bona tarda. Crec que ho ha explicat millor que d'altra manera. Agraïment i orgull. Evidentment, tots tenim, quan som petitons, un somni, no?, d'arribar a assolir objectius. I evidentment, doncs, en el món del futbol platja, el nostre, doncs, era també estar amb la selecció catalana. Així que agraïment i orgull, perquè per nosaltres, doncs, sempre, doncs, ficar-nos l'elàstica de la selecció catalana és un gran plaer i sempre intentar oferir el millor per ficar el nom de la selecció catalana sempre, doncs, el més alt possible. Molt bé, moltíssimes gràcies també, Llorenç, per acompanyar-nos avui. Passem del futbol platja a futbol sala, és dels que tinc més a propet. Cèlia Catà, jugadora del Penya Esplugues i de la selecció catalana absoluta femenina de futbol sala. Cèlia, fàcil, t'agraden aquestes noves equipacions? Com les veus? Bé, sí. Sí? Ara, sí, sí. Tenim a punt. Sí, bé, a mi m'agraden. Crec que és un disseny innovador, però ha sabut mantenir l'essència i la identitat del que és una mica la selecció catalana. I si tu veus les equipacions, de seguida reconeixes que són de les nostres seleccions. I ganes de tornar-te-la a posar amb la selecció absoluta femenina? Sí, i tant. Ja fa un temps que me la vaig posar per últim cop i la veritat és que en tinc moltes ganes perquè posar-me-la m'omple d'orgull i sempre ho faig amb molta il·lusió, així que espero que una nova oportunitat es presenti ben aviat. Missatge aquí que enviem, doncs, a l'àrea esportiva de seleccions catalanes de futbol sala, aquest missatge de voler tornar a jugar un partit de la selecció absoluta femenina. Gràcies, Cèlia, també per ser avui aquí. I a la meva esquerra, el Miquel Feixas, jugador de l'Indústria Santa Coloma. Miquel, no puc dir encara que siguis jugador de l'absoluta de futbol, perquè sí que m'han explicat que va ser jugador de la sub-16, de la sub-19, però encara de fet no s'ha presentat l'oportunitat de poder jugar amb l'absoluta masculina de futbol sala. Tens ganes de fer aquest salt, de viure aquesta experiència amb la màxima del nostre futbol? Home, està claríssim. Espero que algun dia, bueno, arribi l'oportunitat. I bueno, suposo que per tots els que estem aquí, per tots els catalans i catalanes, és un orgull immens portar, bueno, les quatre barres. Bueno, jo sóc porter, jo porto aquesta, però... Tu portes aquesta? Bé, sí. Per això t'hem posat a prop, eh? Però bueno, sí. No, portem la senyera al cor igualment. I llàstima que el futbol sala no... Bueno, i les altres seccions no podem jugar campionats oficials, però bueno, esperem que algun dia arribi el moment, perquè sabem que tenim la capacitat. La nostra terra tenim jugadors i jugadores d'una qualitat altíssima. I segurament arribarà algun dia al dia i bueno, a disfrutar-ho tots i a competir, perquè sabem que podrem. Clar que sí. Moltes gràcies, Miquel, també per acompanyar-nos avui i per aquestes paraules. Al centre tenim els jugador i jugadora de futbol. Tenim la Cristina Baudet, jugadora de l'Espanyol i de la selecció catalana absoluta femenina de futbol. Cristina, des de la federació abans em deies, tenim aquí també la seleccionadora absoluta, la Natàlia Arroyo, em deies, vaig parlant amb la Natàlia perquè tinc ganes de tornar a jugar un partit amb l'absoluta femenina. Què sents? Què sents quan poses aquesta samarreta i quan jugues amb l'absoluta del nostre país? Pues cada vez que me pongo esa camiseta, pues un orgullo, porque vestirla por primera vez fue con 11 años y bueno, siempre crea buenos recuerdos. Y es lo que le digo, que ojalá pronto se haga un partido, porque de verdad que es una ilusión sentir, o sea, cuando sales al campo y todo, o sea, no sé. Yo estoy encantada de poder vestirla y que cuente conmigo y ojalá cuente muchos años más y lo pueda seguir disfrutando. Molt bé, moltes gràcies també, Cristina. Natàlia, missatge directe, pren nota, la seleccionadora absoluta femenina. I com dèiem, també tenim avui el Pablo Mafeo, jugador del Girona Futbol Club i de la selecció catalana absoluta masculina de futbol. Pablo, sempre i quan el calendari de Lliga del Girona no sigui incompatible amb aquest partit que tenim el 30 de març a Lleida contra la selecció jamaicana, ganes d'entrar a la llista del Gerard López? Sí, yo tengo ganas de entrar y siempre que es compatible, pues tanto yo como mis compañeros, pues iremos a jugar encantados. Queda poco ya, o sea que realmente es acabar de hacer este sprint final y poder jugar aquest partit, com dèiem, Catalunya-Jamaica el 30 de març
a Lleida. Bé, doncs, amb ells donem pas ara a una entrega que demanaríem al president de la Federació Catalana de Futbol, senyor Joan Soteres, el Marc Godoy, representant d'Adidas, i també, si us plau, el representant de Wala. Tenim el David Lago, responsable comercial dels col·lectius de Wala. Si us plau, si sou tan amables, us aixequeu perquè tenim aquí la samarreta, aquesta nova samarreta que dèiem que es comercialitzarà a partir del 24 de març. I farem aquesta fotografia amb els jugadors i jugadores de les seleccions absolutes de futbol, futbol sala, futbol platja. Farem aquesta primera fotografia i després, evidentment, sumarem a tots els jugadors i jugadores de base del nostre futbol i futbol sala català. Com dèiem aquí, el president, el representant d'Adidas, de Wala, fent entrega d'aquesta samarreta de la selecció. Així que, si us sembla, fem aquesta fotografia. La tenim a punt. Demanem també que ens acompanyi l'Edu. Perdó. Tenim amb nosaltres també l'Edu Sánchez, sisplau, endavant. Edu Suárez, perdó, jugador també de la selecció catalana de futbol platja. L'Edu també ha acompanyat el Llorenç, així que és jugador de la selecció absoluta també de futbol platja. Ara també li farem entrega d'aquesta samarreta. I amb aquesta fotografia demanarem que s'hi sumin la Laia, el Mario, la Nora i el Las, perquè farem les següents també entregues d'aquesta samarreta de la selecció catalana, aquesta nova equipació Adidas. Fem aquesta fotografia final i d'aquesta manera donarem per presentada aquesta nova línia de joc de la selecció catalana absoluta. Aquí fem les fotografies. Sí, estem a punt. Mitjans gràfics prenen aquesta imatge. Bé, doncs ara sí, un fort aplaudiment per ells. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Donem per presentada doncs aquesta nova línia, aquest nou acord Adidas Federació Catalana de Futbol, i esperem que sigui tot un èxit i que les nostres seleccions tinguin molt bons resultats aquesta temporada. Gràcies i bona tarda.